L'Institut Escola Guillem de Balsareny és una de les grans novetats de l'inici d'aquest curs al Bages. La incorporació del primer curs d'ESO, que s'afegeix als d'infantil i primària, que ja ofereix actualment, fan que el centre es converteixi en un institut escola tal com l'Ajuntament, l'AMPA i l'equip directiu van demanar al Departament d'Educació. El canvi suposa molt pel poble, més que pel centre i prou, perquè fins ara els nostres alumnes o havien de desplaçar-se a Sallent, havien de desplaçar-se a Navàs, amb el que suposa que la vida de les famílies també es desplaça als pobles del costat. I ara, en canvi, intentarem que la vida de les famílies es facin aquí al poble, i hi hagi més vida al poble, i això també pot ajudar al poble en general, no només al centre. Pel centre també és molt important, perquè la veritat és que donar continuïtat a alumnes que acaben sisè, poder-los tenir fins que tinguin 16 anys, per nosaltres és un gran què, és molt important, sí, sí. És el principi d'una conversió progressiva que s'anirà fent amb un nou curs cada any, fins a completar els 4 que té la secundària obligatòria el 2024-2025. Aquest curs hi haurà 27 alumnes de primer d'ESO i 3 nous professors, i cada any s'incorporaran 2 nous professors. El director del Guillem de Balsareny agraeix molt tant la feina i la unitat de la comunitat educativa del centre com la bona acceptació amb què la població ha rebut els canvis. Jo estic molt content del meu claustre de professors, que s'hi han implicat moltíssim amb la feina, molt. El meu equip directiu ha treballat aquest estiu una bestiesa, el claustre està molt implicat i les famílies ens han fet molta confiança, i això també és molt d'agrair, perquè no sempre passa. Quan fas un canvi així tan important, hi ha famílies que tenen una mica de por, o no sabem com... I en canvi aquí no ho hem notat, hem notat sempre el suport de les famílies. Per tant, la veritat és que la comunitat educativa ha anat molt a la una, començant per l'Ajuntament, seguint pel Departament, família sobretot, i el meu claustre ha estat genial, i el meu equip directiu també. Només puc agrair-ho, és que és així. El fet que l'escola disposés d'aules que no s'utilitzaven ha permès que no s'hagi hagut de fer reformes importants al centre, més enllà d'una sortida d'emergència directa a l'exterior. En total, al centre educatiu hi haurà aquest curs més de 200 alumnes.